Bon dia, benvingudes en Creu i Encerta, l'espai on aprendre a solucionar els mots que Màrius Serra publica al diari La Vanguardia. Soc Violant Martí i un dijous més estic aquí amb vosaltres per fer la resolució dels mots encreuats d'avui, conjuntament amb la Biblioteca Montserrat Abelló de Barcelona. Avui és el darrer dijous que ho faig conjuntament amb la biblioteca. En tot cas, durant el mes d'agost aniré penjant vídeos en el meu espai, en Creu i Encerta, per a aquells que estigueu interessats. Avui anem a solucionar els mots encreuats d'avui dijous 30 de juliol, que correspon al número 10.892. Si us sembla, anem a començar, d'acord? Com sempre, comencem pels horitzontals. Horitzontal, que contenen us radioactives. Fixeu-vos bé, ens diu que contenen us radioactives i ens ho posa d'aquesta manera. Potser ens espanta això de les us radioactives, però la U, si ens fixem bé, és el símbol de l'element químic de l'urani. Per tant, aquí haurà d'anar algun tipus de paraula relacionada amb l'urani. Si ens atrevim, podem posar-lo, si no, doncs no. Com que diu que contenen us radioactives, doncs llavors posem urànics. Ens va molt bé començar per la primera horitzontal, perquè així després ja sabeu que és important poder fer les primeres línies perquè això ens ajuda a anar ampliant. Diu, les parts de les paelles que adoren els ambiciosos. Aquí vindria. No sé què pot ser, però el que està clar que com que diu les parts ho diu en plural, afegeixo una S. Continuo. La beguda dels pirates informàtics. No hi ha dubte que la beguda dels pirates és el rom, que correspon a les memòries, a la memòria rom. Doncs vinga, anem avançant. Dos horitzontal. Fa el material adequat al sòl d'un habitatge. El que està clar que serà tercera persona, com que diu fa, doncs acabarà amb va. I així puc anar avançant. Ajuntava, un sinònim d'ajuntava, de 4 paraules, ell ajuntava, aquest ja ha anat sortint altres vegades, és el verb unir, per tant serà unia. Aquest ja portem algunes setmanes que ha anat sortint. Gros i bru. Fixeu-vos bé, em diu gros i bru. Ros i bru. Llavors, la diferència és la lletra G. Endavant. No m'agraden gens els italians quan s'esveren. No m'agraden, a mi. Com que és primera persona del present, a mi no m'agraden, poso una O, tot i que no sé què és el que fa referència aquí dels italians, no ho sé. Embellieu, aquest també ha anat sortint, el verb embellir, un sinònim d'embellir és el verb ornar. Per tant, si diu embellieu, serà ornàveu. Recordeu que quan tenim els verbs sempre hem de fer coincidir el temps verbal i la persona amb la definició. Això és fonamental. Va presidir l'agonia de Crist. Quines són les lletres que apareixen a l'agonia de Crist, és a dir, damunt de la creu? Doncs són aquestes 4 lletres que són INRI. Peça de l'armadura que protegeix la gola. No en tinc ni idea d'armadura, ni d'heràldica ni de coses d'aquestes. Per tant, ho deixem aquí. Estarà relacionat amb la gola, però no ho sé. Escaire, doncs, recordeu, l'escaire sempre és la lletra L. Xai degollat. Si tinc un xai que està degollat, està clar que el que no tinc és la primera lletra. Per tant, ha de ser ai. Aniríeu a parar. Aquesta paraula, aquest verb també ens ha aparegut altres vegades, anar a parar. El sinònim és raure. Per tant, seria rauríem. És primera persona del plural. Perdó, aniríeu. Vosaltres, per tant, és rauríeu. Impost d'activitats econòmiques. Doncs vinga, són les sigles. Impost, activitats econòmiques. 6 horitzontal.
Fugida del paradís per alletar. Això de fugida, m'imagino què pot ser, una fugida. Diu, del paradís per alletar és el que em confon una mica. El que està clar que serà tercera persona, per tant poso una A. Inclús com que diu fugida serà participi, doncs poso una D. Greix de Ballard. Aquí serà un sinònim de la paraula greix que té alguna a veure amb Ballard. No sé què pot ser. Continuo. Irada, sobretot per Sant Jordi. Un sinònim d'irada és irosa. I fa referència a Sant Jordi perquè m'apareix aquí la paraula rosa. Ja veiem que a vegades les pistes ens poden confondre. Mancada de religió. Vindrà aquí, no sé què és. I dia sense albada, quan diu sense albada vol dir, és com el xai d'abans, que no té l'inici. Per tant serà I-A. 8. De 3 lletres a les portes de Barcelona, doncs si diu a les portes vol dir que és l'inici. D'acord? A continuació diu òrgans que foragiten d'ors, que foragitaren. Òrgans, fixeu-vos bé, la paraula òrgans diu que hem de treure els ors. Aquest no hi és i aquest no hi és, per tant ens queda els gany. A continuació diu barri fora de la muralla. Els barris que es construïen a fora de les muralles es deien els ravals. Què passa? Que a vegades, com els creixements de les ciutats, els ravals han passat a estar a dins de la ciutat, però antigament estaven fora de les muralles. Al bell mig del cel. Què hi ha al bell mig del cel? De la paraula cel, doncs hi ha una E. Alimenti els cavalls sense acabar de fixar l'atenció. Alimenti jo o ell. El que està clar que acabarà amb I. No en tinc ni idea. Esdevé sorda en parella. Què? Ens sona una vegada, fa unes setmanes ja va sortir aquesta definició. Recordeu que les esses poden ser sordes o sonores. Llavors, quan va en parella és SS, per tant, és la S. 10. Ètnia, un sinònim d'ètnia, de 4 lletres. En tot cas ho deixem, ja apareixerà. Aixecant. Aixecant, el que està clar que aixecant acabarà amb NT. Centúria, nombre romà. Els nombres romans els hem d'anar practicant. Sol precedir totes les condicions. Doncs el que precedeix totes les condicions és la partícula si. Cofat sense vocalitzar. Com que diu sense vocalitzar, li hem de treure les vocals. Per tant, serà Q, C, F, T. M desplegada. Aquesta M desplegada, què deu voler dir? Doncs, com que aquí m'ha sortit la C, que era un nombre romà, doncs la M correspon al nombre 1000. I pot ser moneda o camí, Ens ho imaginem que pot ser això? Bé, deixem-ho, ja ens apareixerà. 12, horitzontal, manera de parlar acumulant els sinònims. La veritat és que no ho sé, ja ens sortirà. Aixeco el to de veu. Si jo aixeco el to de veu, el que estic fent també és elevant, per tant serà elevo. Jo elevo. Posar el cul a la cadira. Una persona que posar el cul, ell posar el cul a la cadira, doncs ell què? I aquí em sembla que m'he equivocat d'alguna manera, no? Perdoneu un momentet. No, clar, és que m'he equivocat perquè això no ha d'anar aquí. Aquest d'aquí, perdoneu, Aquest d'aquí és el següent. Ara. A continuació diu trumfos. Els trumfos, recordeu que són aquelles cartes que ens permeten guanyar, que tenen un valor respecte a les altres i ens permet guanyar. Doncs vindrà aquí, no ho sé, serà un sinònim.
principi actiu, doncs si diu principi actiu, el que està clar que és AC. El 14 horitzontal diu transpiressis, tu transpiressis. Un sinònim de transpirar és suar, per tant serà E6. I la darrera diu biga petita o mitjana que forma el pendent de la teulada i suporta els llistons. Jo sí que ho sé, però en tot cas, com que és un nom molt específic, ja el posarem. Ja el posarem, d'acord? Tot això ara hem fet els horitzontals que sabem. Ara passarem als verticals. Ara passarem als verticals i a veure si podem anar ampliant la solució. D'acord? Doncs vinga, comencem pels verticals. El primer ja ens ha sortit, però fixem en la definició. Diu, apressava els altres amb insinuacions libidinoses. Doncs diu, urgia. Apressar és donar pressa, no? Doncs un sinònim del verb apressar és el verb urgir. I ens diu amb insinuacions libidinoses perquè fa referència a la orgia. D'acord? Predecessor peninsular. Aquest també ha anat sortint, predecessors. Llavors és la paraula ibers. Els primers habitants de la península. D'aquí el nom península ibèrica. I a continuació diu parella de nazis. Doncs vinga, també ens ha sortit. Genial, perquè ja tenim tota la primera columna ja la tenim completa. D'acord? Una grega al capdavant de Roma. Una grega vol dir una lletra grega o una expressió, en aquest cas fa referència a la lletra Rho, que ja ens ha sortit. Doncs vinga, anem. Aquesta encara no ha sortit del niu. Una cosa que encara no ha sortit del niu es diu que és ni era. Ajudeu a les divinitats. El que està clar que ajudeu a les divinitats acaba amb eu. Vosaltres ajudeu, és a dir, que és correcte. No el sé, la deixo. 3 vertical, el motor del món, de 4 lletres. Fixeu-vos bé que només ens falta aquí una vocal. Doncs amar, amè, amí, amor i amor. Doncs ha de ser amor. Gran apetit de menjador desaforat. Doncs aquí ha de venir aquesta paraula i no la sé. Continuo. Rere niu és esotèrica i rere ais infantil. Doncs el que està clar que si tenim ja això, doncs hem de posar age, no? Del new age i ice age. Nitrogen septentrional. Està clar que és una N, primerament perquè és nitrogen i després perquè és septentrional, que vol dir del nord. Pronunciaràs el cognom d'Anna Margarida Duràs. Doncs si el pronunciaràs, el diràs. Planta que punxa. Doncs una planta que punxa, que acaba amb OS, fixeu-vos bé, ho tenim facilet, no? És el cactus. Napili encaputxada. Encaputxada vol dir que no se li veu el cap. Si no se li veu el cap, no se li veu la primera lletra. Doncs i-li. Proverbi musical. Un sinònim de proverbi és un... A veure, que em perdo. Fixeu-vos bé, em falten poques lletres, no? Un sinònim de proverbi és un adagi. Diu musical per l'adagio, que és una part d'una simfonia, no? És la part lenta de la sinfonia. Fas confiança. Doncs si tu fas confiança, el que està clar que tu fies. Tanqui, sinònim de tancar. Aquest ja ha sortit algunes vegades. És el verb cloure. Per tant, la persona que li correspon, ell clogui. Arbres de Nadal. Quins són els arbres de Nadal? Indiscutiblement. Doncs són els avets. I després em surt el iode, que efectivament és una I. Sol precedir totes les condicions. Aquesta ja ens ha sortit abans, doncs el que està clar que és un sí. Número que et situa en un rànquing. Quins són aquells números que ens permeten ordenar? Doncs són els
ordinals. En aquest cas, com que diu número singular, ha de ser ordinal. Casa pairal. Una casa pairal, ho afegim o no? Sí? Va, una casa pairal també es coneix amb el nom de mas. Conjunt de tòries d'una planta. Tòries són els sarments, doncs el conjunt de tots els sarments d'una planta té un nom concret. El que està clar que fixeu-vos, tòries, aquí hi ha una O i una I. Bé, deixem-la, ja apareixerà. A continuació diu, destitueix un famós Jaume de Ribes. El destitueix, deixem-lo així perquè no sé ben bé com va. 9. Pot ser a cada pàgina o a la riera. Pot ser a cada pàgina o a la riera. Em sembla que sé alguna cosa, però de moment ho deixo. Impedeixi que algú gaudeixi. Si impedeixi, que ell impedeixi o que jo impedeixi, fixeu-vos bé, deixem-ho de moment, a veure si... El sí provençal és el oc. As, doncs està clar que un as és una A. Es marcia de manera força nadalenca. Nadalenca, es marcia, acabarà amb IA i ens falten aquestes dues lletres. A veure si més endavant ens pot sortir. I a continuació diu, fer-la implica coronar el castell. Fer-la, I aquí em falta una i aquí em falta una altra. Deixem-la de moment. Lligar, aquest ha sortit gairebé a cada mot encreuat que hem fet. Lligar, un sinònim de lligar és el verb nu-a. Doncs ja la tenim. En dues paraules, la de la moto se'n desprèn a canvi d'uns diners. Aquí són dues paraules i al final diu ven. Doncs fixem-nos bé, si diu que es desprèn de la moto, podem dir que la ven, que són dues paraules, la ven. No és molt comú posar dues paraules, però a vegades pot aparèixer. Com que ens indiquen si són dues paraules o en són tres, no hi ha problema. Lluís Soler Batalla. Doncs vinga, Lluís Soler Batalla, les inicials, que també és possible. A continuació diu, travessava les fronteres del país veí al capdavant d'un exèrcit. Doncs el que està clar que és envaïa. Si ho travessa amb un exèrcit, està clar que no deu anar a visitar-lo, sinó que el que va és envair. Cos celeste, doncs mireu, astre. Ioda, doncs una altra vegada una I. Un centre d'internament d'estrangers, d'aquests que sovint generen polèmica, doncs el que està clar que és el CIE, Centre d'Internament d'Estrangers, una altra vegada les inicials. Grups funcionals que resulten de l'eliminació d'un hidrogen en un hidrocarbur aromàtic. Aquest va sortir ja fa molt de temps, però fixeu-vos bé, només ens falta aquí una consonant que és la R, alils. No entenc de química, ja sabeu que llavors aquest cop ha sigut facilet. El Garrepa de Molière. Quin és el Garrepa més famós de Molière? Doncs és l'Avar, una gran comèdia. El Bosc de Salses, doncs fixeu-vos bé, ja gairebé la tenim, la Sauleda. I l'última paraula és em dedico a la maternitat gallinàcia. Doncs vinga, si és em dedico acabarà en bo perquè és primera persona i llavors aquí només em falta una lletra que és la L. Sí? Ja hem fet aquesta repassada dels horitzontals i els verticals. Ara anem a veure a omplir forats, a veure si amb omplir forats podem anar completant el mot encreuat d'avui. I espero no deixar-me cap paraula per definir, que la setmana passada me'n vaig deixar algunes i després alguns de vosaltres m'ho heu comentat. Com sempre, els vostres comentaris són molt benvinguts, d'acord? Bé via YouTube o bé via el correu electrònic, que és aquest que ara us estic imprimint, d'acord? Doncs vinga, anem a fer la repassada. Un horitzontal.
Diu les parts de les paelles que adoren els ambiciosos i acaba amb ànecs de les paelles, que és allò, tenir la paella pel mànec, per tant, amb una M completem. Aquest ja el tenim i llavors aquest d'aquí deia fa el material adequat, fa amb el material adequat el sòl d'un habitatge. Doncs està clar que aquí ha de ser un llita, fer el llit, d'acord? Aquesta ja el tenim i fixeu-vos bé, aquí ens ha sortit aquesta que diu no m'agraden gens els italians quan s'esveren i surt odio. Un sinònim d'una cosa que no t'agrada és odiar. El tema dels italians, doncs, potser perquè, no ho sé, deixem-lo aquí, no vull dir coses que no sé. A l'envellir ja el tenim, i després ve aquí, aquesta d'aquí, que és la peça de l'armadura que protegeix la gola, i comença amb go. A veure si més endavant surt. Aquest ja el teníem, aquest també, el 6 horitzontal. Fugida del paradís per alletar. Fixeu-vos bé, acaba amb dida. Està clar que la dida és la persona que alleta. Doncs si diu que fuig és evadida. Sí? I a continuació aquest d'aquí diu greix de ballart. Doncs si és un greix, el sinònim de greix és llard. I ens diu de ballar, que no té res a veure. Ballar és un vell, no? Doncs amb un greix, però en canvi sí que apareix la paraula llard a ballar. El 7 ja el teníem per aquí i a continuació diu mancada de religió. Mancada de religió, aquí ens falten dues lletres. Ja ho veurem. El 8 ja el tenim complet i el 9... El 9 diu alimenti els cavalls sense acabar de fixar l'atenció. Doncs fixeu-vos bé, aquí em surt civar, que està clar que quin és l'aliment dels cavalls. És la civada, per tant hi ha el verb a civar. Llavors aquí ens surt a civadi. I per què ens diu sense acabar de fixar l'atenció? Perquè aquí ens apareix el badi, tot i que el verb badar va amb B alta, doncs el so és exactament el mateix. Llavors es diu acibadi. Fa aquest joc de paraules i de sons. Ètnia. El que està clar que ètnia, continuem aquí, tenim 4 lletres que no sé molt bé per on va. Aixecant. Aixecant ja tinc el un sinònim d'aixecar és elevar, per tant serà elevant. Aquests d'aquí ja el tenia tot sencer. M'ha aparegut el de camí o moneda, recordeu al final del 10 horitzontal, que deia, dic 10 però és 11, Pot ser moneda o camí? Doncs el ral. Avui en dia els rals els rals de les monedes ja ni els veiem. Ja ni sabem què són gairebé. Manera de parlar, acumulant els sinònims. Doncs vinga, el que està clar que, fixeu-vos bé, no sé què hi va aquí al davant, i diu tisma. Doncs m'atreveixo a posar una E. D'acord? Aquest ja està, i llavors a continuació diu trumfos. Aquests d'aquí continuo sense saber què és. I a l'últim diu biga petita. La biga petita o mitjana que forma el pendent de la teulada i suporta els llistons és el cabiró. Hem fet la repassada dels horitzontals, anem a fer la repassada dels verticals. D'acord? Doncs vinga, aquest ja el tenim, els ibers també i aquest també. El ro ja ha aparegut, la niera també és la que surt del niu i a continuació aquí em diu ajudeu a les divinitats. Un sinònim d'ajudar és el verb aidar, per tant serà aideu. De les divinitats, doncs em surt aquí el mot Déu, que és la divinitat, no? A continuació, el 3 diu gran apetit de menjador desaforat. Una persona que té molta gana es diu que és voraç. I aquí fixeu-vos bé, m'ha aparegut la paraula raça, que és l'ètnia aquella que no acabava de tenir clar per on havia d'anar. I per aquí, fixeu-vos bé, al posar ideu m'ha aparegut la paraula detisme, que és aquesta manera de parlar utilitzant molts sinònims. Continuem. Estan amb agoràs, no? Aquest ja el tenim, aquest també,
fies, clogui, avets... Estic mirant si l'ordinal, aquest també... A veure, aquest d'aquí, el 8 vertical. Diu conjunt de tòries d'una planta. Doncs fixeu-vos bé. Doncs poso toriam, un conjunt, moltes paraules quan són un conjunt acaben amb am, no? D'olla, ullam, no? Doncs toriam. Recordeu que hem dit que les tòries són els sarments de les plantes. A continuació, destitueix un famós Jaume de Ribes. Doncs si ell destitueix, el que està clar que serà demet. Demetre és un sinònim de destituir. El que no sé, i això us ho dic de veritat, què pinta aquí el famós Jaume de Ribes. No sé què és, ja m'ho explicareu o ja m'ho explicarà l'autor que feia referència. 9 vertical, comença amb mar. Pot ser a cada pàgina o la riera, doncs el que està clar que ha de ser un marge. El marge d'un full, no? O el marge de la riera. Impedeixi que algú gaudeixi, doncs mireu, ribi, el que està clar que aquí ha d'anar una P. Al posar aquí la P m'apareix la paraula impia. Impia era aquella que em deia mancada de religió, és a dir, que vaig completant. 10 vertical, es marcia de manera força nadalenca. Doncs mireu, està clar que només em falta aquí una lletra, no? Doncs i acaba amb olia, per tant ha de ser naulia. Una cosa que es nauleix, el verb vol dir que es fa trista, que es marceix, les flors es poden naulir, però a més diu forma nadalenca perquè ens recorda a la neula, el postre aquest que mengem per Nadal. Doncs vinga, es naulia, i aquest d'aquí, el 10 vertical, diu fer-la implica coronar el castell, i diu fixeu-vos bé, no són els castells les construccions de pedra, sinó són els castells humans. Els castellers, l'enxaneta quan arriba dalt de tot, fa l'aleta i d'aquesta manera dona constància que ha coronat el castell. Joc de paraules i a vegades hem de pensar en sinònims, d'acord? Aquest d'aquí el tenim, aquest d'aquí també, aquest d'aquí és Bahia, Astra, i els tenim aquests d'aquí, la CIE, Arils també els tenim, Avar, i aquests també, la Saudeda i la Cloco. Em sembla que ara hem repassat totes les paraules i inclús aquelles que no sabíem ens han sortit totes. Ens ha sortit la raça, ens ha sortit el datisme, ens ha sortit la impia, i finalment la que no hem definit és la part aquesta de l'armadura que protegia la gola, és la gorgera, d'acord? Bé, ja veieu que això de fer mots encreuats, els que m'heu anat seguint totes aquestes setmanes a través de la Biblioteca Montserrat Abelló, del barri de les Corts de Barcelona, heu pogut comprovar que això de fer mots encreuats és ben bé una mica anar-se entrenant i anar fent. Segurament al principi us deuria semblar molt complicat i ara a poc ja anem agafant més pràctica i bé, ens anem aprenent més. Jo el que sí que us proposaria és que durant el mes d'agost aneu fent algun mot encreuat i aneu fent-ho d'aquesta manera, a poc. Segur que sabeu molt més del que us imagineu. Recordeu de posar els plurals, de posar els acabaments verbals, això ens ajuda molt, i a vegades ens hem de llançar una mica a la piscina, és a dir, hem de posar, i si després veiem que no lliga, doncs esborrar, que no passa res. I després recordeu, molt important, tenim els diccionaris en línia que ens permeten també arribar a paraules que no podem saber. A través, per exemple, aquest aldatisme, haguéssim posat totes les paraules que acaben amb atisme i llavors hagués sortit el datisme. Recordeu que tenim el diccionari de la llengua catalana, del DIEC, el DIEC 2, i després tenim el diccionari .cat.
Després també podem fer servir el diccionari de sinònims i després recordeu, tenir unes conjugacions a mà, això sempre ens ajuda. Res més, desitjar-vos que passeu un bon mes d'agost, que no deixeu de practicar els mots encreuats, que hem après molt durant aquestes sessions, i que estic a la vostra disposició pel que pugueu necessitar. D'acord? Bon estiu a tots!